Bon dia, de nou en Brussel·les, després d'un temps d'absència, perquè la setmana passada és la setmana verda, i la setmana verda en el calendari del Parlament Europeu vol dir que has de treballar, els eurodiputats hem de treballar en la nostra circunscripció, amb la nostra gent, i això és el que hem fet. Dos actes a València, visita i suport al candidat de Foios, visita a Moncofa, i després també amb els companys de la Junta Aragonesista, d'Eco Aragó, visita a Saragossa, treball intens, treball a Gea de los Caballeros. Eixa s'ha hagut la setmana passada i esta setmana també serà intensa. Sí, avui tenim una administració plenària i demà rebrem a les víctimes del metro, d'aquell accident terrible del metro de València que va ser durant molt de temps ocultat, amagat per eixa Generalitat Valenciana que no té vergonya ni la coneix, que no va estar a l'alçada de les circumstàncies, que no va reunir-se amb les víctimes i que va mantindre sempre una actitud de menyspreu cap a un dolor humà important. Demà vindran així a la Comissió de Peticions, una representació de la Associació de Víctimes del Metro i nosaltres, naturalment, des de Compromís, estarem al seu costat i els acompanyarem. I després demà baixarem a València i visitarem València, Alaquàs i Burjassot en una ruta que hem anomenat la Ruta de la Vergonya Educativa. Visitarem nosaltres tres companys diputats d'ací, eurodiputats, Gil Evans, del Plaid Cymru, del partit galès, Ernest Maragall, de Nova Esquerra Catalana, i jo mateix anirem a reunir-nos amb les ampes d'aquestes quatre escoles perquè ens conten el que està passant, que ja ho sabem, però està molt bé escoltar-ho de primera mà, com els diners del Banc Europeu d'Inversions han arribat i s'han perdut i les escoles noves del projecte Crea Escola no s'ha fet, com s'estan desmantellant línies educatives, com s'està regalant solars a l'educació privada en lloc d'apostar per l'educació pública. Tot això ho coneixerem de primera mà i ens reunirem perquè estos dos eurodiputats que m'acompanyen són membres de la Comissió de Cultura i Educació i és important que ho coneguin. I també esta setmana s'ha discutit així en Brussel·les l'informe sobre fruita i verdura, un tema que per nosaltres és fonamental perquè el sector està molt malament i no pot respondre a les pressions d'un mercat controlat cada vegada per menys distribuïdores que imposen els preus. La clau és que el llaurador, que els agricultors tinguin una vida digna. Si tenen un bon preu pels seus productes, continuaran treballant, les terres no se perdran i la joventut s'incorporarà a l'agricultura, cosa que ara no està passant. Nosaltres hem presentat moltes esmenes, però no són nostres únicament, no són de Compromís, sinó que també hem buscat naturalment relacionar-nos amb el sector i ens hem reunit amb l'Unió de Llauradors, amb l'Associació Valenciana d'Agricultors i hem recollit les seues necessitats per a demanar que se faci justícia, que l'agricultura mediterrània es respecte, que no se deixin entrar productes de tercers països i que s'apliqui la preferència comunitària, que se responga fortament i amb voluntat i amb eficàcia a les crisis provocades, com per exemple la del vet de Rússia. Tot això, esta setmana, realment una setmana intensa al Parlament Europeu, al vostre Parlament.